Trobaria a faltar molt els meus amics i doncs, també l'escola. Trauré a faltar els partits de cinquè. Aquesta escola m'ha agradat molt per als moments que he passat. El que més m'ha agradat del cole és estar amb els meus amics, en el pati i amb el cole. Sempre recordaré els moments que he viscut amb aquesta classe. Jo m'emporto molts amics i amigues i molts records dels meus. Mai m'oblidaré d'aquesta escola. Jo m'ho he passat molt bé les tardes del divendres jugant amb els meus amics. Trobaré a faltar l'escola perquè ha sigut la millor època. I el que m'importaré serà els moments dels profes que m'han ajudat en tot moment. Aquesta escola hi he après moltes coses. A més, he fet molts amics i me'ls estimo molt. El millor que m'he llevat d'aquesta escola és els amics. D'aquesta escola m'emportaré molts records dels meus amics i dels profes. Ha sigut molt bonica aquesta experiència amb vosaltres i sempre us emportaré al meu cor. D'aquí m'emporto molt bones amistats i molts bons records. Jo d'aquesta escola m'agradaria emportar-me els valors que m'han donat. Me quedo con todos los recuerdos de mis compañeros y los buenos amigos que han sido. Gràcies a tots els de l'escola per els moments que hem passat tots junts. Hola, soy Pau i trobaré a faltar els meus amics. Sempre m'acordaré los partidos de sexto contra quinto. M'ho he passat molt bé aquest any i us trobaré a faltar.